Veus, aquí tinc una pedra i una xirivia. Però és que de vegades les aparences enganyen, perquè aquesta pedra l'obro i mira quina meravella. I si aquesta arrel la pelem, la coem i li fem diverses coses, també ens acabarà sorprenent. Aquí tinc api rava, que és l'arrel d'un tipus d'api, que es deixa que creixi i tot això. I és, diguéssim, que té un puntet, bueno, refrescant, i també és dolç, en part, però no massa. Després, aquí tenim la nyam. Ara aquesta no l'he pelat, simplement he agafat amb un fregall d'aquests, d'aquests que rasquen bé, i l'he rentat bé, l'he anat pelant, perquè si no perdríem tot i no ho volia perdre. I la nyàmera, doncs, és dolça. El nap, que també té aquest punt com aromàtic i fresc, la xirivia, que és dolça, i la pastanaga, que és dolça. Al final de tot això, que farem, que ja he fet altres vegades aquests brous d'arrels, que després l'acabem convertint en un suc d'arrel, és la galanga. I què és la galanga? Jo ja sé que té nom de, diguéssim, de dansa, també d'arrel, d'aquestes danses tradicionals. Oh, que avui és diumenge de no sé què, de, no sé, diumenge 26 de febrer. Avui hi ha ballada de galangues a l'oceant. Però no, la galanga és això. És un parent del gingebre, s'assembla amb força, però l'aroma acaba sent diferent. El més important de tot és que la galanga és la que farà que tot això, tot el que anem a fer, tot aquest brou i tot aquest plat en general sigui elegant. Serà qui aportarà l'elegància, saps? Vic, i amb aquesta elegància que ens caracteritza, aquí no el cuines, ho tallaré tot i ho posaré en el forn. Així, escollit aquí un bol molt just. I tinc una safata preparada amb paper sulfurat perquè no se'ns enganxi, perquè l'anirem a torrar, com els altres, exactament, igual que els altres sucs d'arrels o brous d'arrels que hem fet, aquell que faig amoniat, o porro i tot això. Però aquí no hi acabarem afegint l'umami del shiitake o del xampinyó, sinó que contem que l'umami, o la gràcia, més que l'umami, ens l'ha d'acabar portant la galanga, perquè anirem engalangats. Bé, bueno, com que és com anar engalanat, és com... Bé, bueno, això. L'aboco tot. Raig d'oli. I ho durem al forn. El forn a bastanta temperatura, perquè el tindrem a 220 graus. Quin elegants. El que farem és esclafar-ho com si fos un all. Això no és gaire elegant. Esclafo. Així. Poso dins l'olla. Això és totalment fred, eh, ara? Tot rostit. Tu cap aquí. No fugis. Això ho he deixat refredar, que es pogués agafar, lo suficient. I ara hi abocarem 3 litres d'aigua. Ha d'arrencar de fred a calent. I així que comenci a bullir, ho hem de tenir bullint una hora, però com un brou. No pot anar fent blom, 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 molt fort, però tampoc pot estar estàtic. És a dir, que seria a la que comença a bullir, ho baixem per no... que engego foc. Perquè no ens vessi ni fer l'animal, però a foc mig. Vinga, doncs així que arrenqui el bull, 60 minuts, i després, una vegada ja ens ha bullit, ho en retirarem del foc, ho taparem i deixarem que reposi una mitja horeta.
aquí tenim el brou ja colat i aquest ens anirà reduint fins a tenir aquesta textura de mel. Aquí tinc una olla i aquí tinc l'altre protagonista d'avui. Veieu? Mira, preciosa. Una col llombarda. Aquesta col la courem, però la courem perquè no se'ns acabi desmuntant massa, però també que se'ns obri, perquè com veieu és gruixuda, li he tret el peduncle, doncs se'ns ha de coure bé i ha de quedar oberta, que llavors en podem fer com si féssim una mena de fideus una mica amples i llargs, que el plat acabarà així. La posaré així cap per avall. Agafarem 250 mil·lilitres del brou. Tenim aquí una elegància ara, Dolors, sobretot la galanga, que la galanga no us ho he dit, on la podeu comprar, i en aquestes botiguetes que tenen tot de productes asiàtics, perquè la galanga és asiàtica, com el gingebre i això, podeu trobar-ne. I ara aquí, amb el foc baix, deixem que es vagi coent, i trigarem més o menys uns 40 minuts. I aquí, amb el foc fort, anem reduint i també trigarem més o menys uns 40 minuts. I mentrestant, què podem fer? Doncs necessitem... Bueno, una cosa, he escollit la col llombarda no només perquè m'agradi, pel color i perquè tingui aquest punt dolç i buscar aquest equilibri i tot això, sinó també perquè és una col molt ferma. I aquesta col, aquesta fermesa, el que farà és que ens quedin precisament aquests fideus, doncs ens quedin ferms, ens quedin gruixuts i no se'ns desmunti tot. Si no, no podríem fer aquest tipus de cocció, hauríem de fer una mica diferent. És a dir, que això ho fem amb una col llombarda. Si vosaltres dieu, és que a mi no m'agrada, m'agradaria fer-ho amb una col verda, doncs segurament el que hauríeu de fer és un escaldat i prou, no li podríeu fer aquesta cocció. Això també voldria dir que no s'enxuparia tant d'aquest mateix brou i no seria una cocció tan lligada, a no ser que escaldéssiu aquí, després traiéssiu i després féssim la reducció, que seria una mica la manera. Però ara anem a buscar un altre col, que és aquesta col d'aquí. Mira, la col kale, que de fet kale, bueno, kale kale, que de fet kale o vol dir col en anglès, és a dir, que quan diem una col kale, diem una col col. I és una col molt fibrosa. És saborosa, però és fibrosa. I tota aquesta fibra l'hem de mirar d'aprofitar. Clar, si la menges bullida i prou, és aquella que et va fent filagarses, i totes aquestes filagarses les hem d'evitar d'alguna manera. I el que li farem és una cocció que ens eviti aquestes filagarses. Anem a fer-ne xips. Anem a fer que ens quedi supercruixent. I això ho farem al forn. Tota aquesta part no hi ha com fer-ho cruixent, a casa, diguéssim, necessitaria maquinària industrial, però aquesta part d'aquí sí, veieu? I sobretot, primer ha d'estar ben neta. Veus que és fibrosa? Ara. Preparo la safata, tindrem el forn a 180 graus, li farem una cocció, això hem de ser molt precisos aquí, de només 13 minuts, perquè si ho fas 14 o ho fas 12, se'n va tot l'invent a no res. És broma, eh? Però sí, li farem una cocció de 13 minuts, perquè segons el meu forn, i tot això és el que he comprovat que funciona. Vosaltres potser heu d'anar-ho mirant. També és fantàstic si ho podeu anar mirant, perquè la podeu anar removent. I les parts que facin una mica més d'humitat i quedin a dalt, ajuda que s'evapori tot. El que sí que hem de fer és posar el forn amb escalfor dalt i escalfor baix sense aire. No li posem l'aire, no cal. Un rajolinet d'oli molt petit, que ens ajudi a fer el crunchy. Y
Oh, mira això ja com bull. El bullir ara se'ns anirà reduint. Hem d'estar una miqueta alerta, tant tant, i hem d'anar passant. Això se'n va 13 minuts. Una vegada han passat els 13 minuts, el traurem, ho posaré un moment en paper absorbent, només un moment, perquè ens tregui l'excés d'oli i de seguida l'hem de treure. Si no, no la tindrem cruixent. I es pot conservar força bé, és a dir, que si això ho féssiu al principi i després ho deixeu en un bol, que estigui airejat, que no es quedi massa enxupat, una vegada ja és fred també, perquè si no ens faria condensació, ens podria aguantar perfectament. Mireu quin color més fantàstic. I el problema d'aquest color fantàstic és que em pot acabar tacant una mica la fusta. Llavors, faig servir aquesta fusta per sobre perquè aquesta la puc llimar bé. Si m'acabés tacant. I us vull ensenyar el suquet que ens ha quedat. Ens queda aquest color d'aquests vins tan intensos, tan morats. Si volem mantenir el seu color original, quan fem, per exemple, una crema o el que sigui, una col llombarda, seria l'únic és aportar-hi un punt d'acidesa, o bé de vinagre o de suc de llimona, i això evita que ens blavegi massa. Aquí ens ha mantingut força bé el color morat, Però si ho féssim així, doncs encara ens ho manté més viu, més vermella. Que, de fet, així se'n diu. Per exemple, els anglosaxons en diuen col vermella. Vinga, el tallarem. Ara que jo la veig lila. Fantàstic. Raig d'oli, ara sí, que ja és calent. I abocaré la col aquí. Suc d'arrels ja ben concentrat. I ara aquí tenim un plat elegant. Uns dolços, aromàtics, sulfurosos. Una mica més. I ara, mira com fumeja. I afegiré cansalada. Cansalada ibèrica que està curada, fixa't, com anirà quedant transparent, amb pebre vermell. Uf. No cal massa, perquè estem sent elegants, hem de ser delicats. I s'acaba fonent. De fet, no la veurem. Mira com es va fonent, fixa't. Va quedant tot transparent. I una vegada ho tenim així, poso una i dues xips a col. Ja ho tinc, mira. Veus que bé? És un plat elegant, és un plat que podria estar en un superrestaurant. És un plat que hem de saber si és un plat brutal o no. Mira, i amb això, per parts. Mmm.
I just walk out. Maybe it's best if I just lie. But I can't see me leaving you alive here tonight. Oh. Brutal. Què tal? Com esteu? Sí, ara fa dies que no ens veiem. Com? Una sorpresa? Ah, que arribeu a casa en mitja hora. Ai, que a més voleu que us sorprengui. No, vinga, doncs res, doncs fins ara. I ara, què els hi preparo jo a aquesta gent en mitja horeta? Ja ho tinc, un hummus amb sofregit d'alls tendres. Vinga, va, anem per feina, que tenim poca estona. De fet, he estat pensant i avui us ensenyo la manera més fàcil i més sorprenent de passar d'un pot de cigrons cuit a un hummus, però un hummus qualsevol, no. Un hummus amb molt de rotllo. Aquesta és una d'aquelles receptes on tibarem de rebost. De fet, tenim els cigrons ja cuits, un all que mal tallem, i el maltallem perquè després ho triturarem, per tal, no tampoc té molt sentit de fer-ho gaire fi. I un dit de gingebre. De fet, en tenim dos dits de gingebre. Aquest primer, que també el maltallem, i el segon, que ja veureu el que li passa. Mireu, això d'aquí és comí, comí en pols. Posarem mitja culleradeta. El comí és bastant fort, bueno, bastant invasiu, no?, que diem. Llavors, donarà, aportarà molt, molt, molt sabor. Un raig d'oli. Un cim de sal. I una llima. A més, aquesta llima ens donarà dos tocs de sabor, perquè primer ratllem la pell i després en traurem el suc. De ben segur que si alguna vegada heu fet hummus a casa, esteu trobant a faltar algun ingredient, oi? De fet, un ingredient que podríem considerar bastant típic, que és la tahina. Doncs mireu, avui no n'hi posarem. Amb tot això que tenim, ja ens quedarà un hummus amb uns sabors molt xulos i amb molts contrastos. Ara bé, que si vosaltres sou molt fans de la tahina i n'hi voleu posar, endavant. Que sou molt fans del curri, una mica de curri. Que us agrada amb un toc picant, doncs toc picant no, perquè després ja vindrà el toc picant. Va. I ara anem a preparar aquest hummus. Vinga, doncs l'hummus ja el tenim llest. Ara, si algú s'espera que agafem un plat, l'empletem i hi posem una mica de pebre vermell, oli i uns bastonets de verdures com de pastanaga i de cogombra, doncs no podeu estar més equivocats, perquè ja us he dit que és un hummus amb un toc original. I aquí ve l'originalitat. Amb una paella. No és per coure l'hummus. Això sí que ja ho tenim acabat. És per coure-hi el que tenim aquí. És per fer un sofregit express. Amb un bon raig d'oli, el que farem és laminar un parell d'alls. I ja els posem així, en fred, directe a la paella. Així, mentre s'escalfa, ja es van cuinant. Recordeu que us he dit que els amants del picant us havíeu d'esperar una miqueta perquè venia més tard. Doncs aquí tinc un parell de bitxos ja secs i el que faré és treure'ls-hi les llavors. Traiem la llavor, perquè si no seria massa picant. També els maltallem, que no s'escapin. I amb cura cap dins. Aquí tinc un bastonet de canyella que també anirà al sofregit. El bastonet el trencaré en dos. Així.
No el vull esmicolar gaire, perquè només vull que doni l'aroma. Si l'esmicolo molt, doncs correm el risc que ens caigui al mig de l'acabat del plat. Res, no m'enrotllo. I el gingebre, el que farem és laminar-lo. Doncs el tallem a bastonets i també el posem dins de la paella. Al principi de tot us he dit que faríem un hummus amb sofregit d'alls tendres. De moment, alls hem vist, però tendres no. Els tinc aquí. Aquí tinc tres alls tendres, que segurament, si pensem en receptes, doncs no acabem de sortir de la típica amanida o del típic saltejadet així ràpid com fer una truita amb alls saltejats o fer un remenat. Doncs no. L'all tendre és molt versàtil i avui veureu com queda de conya amb un hummus. Mira, el que estic fent és tallar-los per la meitat. M'encanta això. Mentre vaig tallant els alls tendres, ja vaig escoltant i veient com avança el sofregit. Va, que això ja ens està començant a ballar. I, per tant, és el moment d'afegir-hi els alls tendres i saltar-ho 5 minutets. No només és bo, sinó que és xulo, eh? Això amb la cullera, encara que sembli que no, és supersenzill de fer. Vinga, va, no m'enrotllo i anem a acabar aquest plat amb el nostre sofregidet d'alls tendres. Aquí sí que us diria que perdéssiu res. Un minutet a col·locar tot això d'una manera així una mica graciosa. Què? Què me'n dieu? Un aperitiu ràpid i saborós i fet en un pim-pam. Pels pèls.